Pepe Martí guanyarà el Mundial de la Fórmula E aquest any? Obro i tires tu, Sí. Hola, Sprint Racers! Com esteu? Després de fer les 24 hores, arriba un nou vlog con V de Victòria al circuit Ricardo Tormo. Ja tenim la nostra acreditació. És xula, La noia del centre d'acreditacions ens ha cantat Oliver Berman. La maga del motor. I vaya pedazo foto, Tu quina t'has posat, Polinya? Quan vaig anar a la Fórmula 1, Toma ja. Lo més guai d'aquest vlog serà que anireu a descobrir les coses igual que nosaltres, perquè és el primer cop que venim al Ricardo Tormo. Per tant, tot ens sorprendrà igual que vosaltres. Hem explicat què hem vingut a fer? No, No hem no. explicat. Estem aquí perquè hem vingut a passar la tarda. Encara no hem explicat què hem vingut a fer aquí, oi? Avui hem vingut als testos oficials de pretemporada de la Fórmula E. La Fórmula elèctrica. Que a més aquesta temporada és molt especial perquè Pepe Martí i Parera hi participarà de manera activa i escolta, estem molt contents d'aquesta nova aventura del Pepe. I també hi haurà una jornada amb Marta García i Nerea Martí. I com que ja vam veure la Marta, avui hem d'intentar tornar-la a trobar. Jo crec que sí, no? Ho trobarem? El primer que s'ha de fer a l'entrar a un circuit és trobar una referència a El Nano. Ricardo Tormo, chavales? Llegenda de l'esport. Ostres, diu que un dels seus grans somnis va ser la creació d'aquest circuit, però que just 3 setmanes abans de la seva mort no va poder assistir a la presentació del circuit. Ha de ser molt dur tenir un circuit amb el teu nom i que el dia que el presentin no pugui ser-hi, Ha de ser terrible, però bueno, almenys té un circuit amb el seu nom, no tots poden dir el mateix. Tu no el tens. I teniu el safety car amb Bruno Correia, efectivament, serigrafiat. Òbviament, quan ha de sortir, li diuen Bruno, corre, ja! I una de les coses que ens permet la nostra acreditació és anar al Media Center, que és on estan els periodistes, els fotògrafs. Aquí no podem cridar molt, Aquí la gent treballa, Polinya. Si estan corrent, quin moment! Això està molt bé, Home! Que maco, No, realment és preciós. Som Nosaltres en anglès! Oh, hòstia! Som nosaltres en anglès! Contra, se li ha caigut el mòbil! És doble bandera groga, això, És double yellow. Double yellow. Lucan! Lucan! Pepe! Agafa'l! Pepe! Agafa'l! Pepe! Ara voy, Pepe! Elles ho fan bé perquè treballen pel campionat, Polinya. Hello, Alexa. Hi. You know that the next season we have a Spanish driver here, Pepe Martí. I'm excited to meet him. Did you meet him? No, not yet. I've not had the chance to interview him yet. But Dan Tixum is one of our biggest characters in the championship, and with Pepe as his teammate, I think Kiro is going to make a lot of fun content this year. Is he going to have a lot of Spanish fans? Yeah. Okay. Yeah. Okay. We need the Spanish fans in Formula E! Come on! Come on! Perfect. What's the coolest part of being around the world? It's unreal that we get to go to all these amazing cities and race in the city centre. It's just the best. El millor de treballar en aquestes coses és trobar-te amb bona gent i conèixer gent. Però és moment d'anar a la torre de control. Anem a Race Control i ho farem amb una visita molt especial. Som-hi. Perquè en el motor el cronometratge és molt important. Perquè si no, no sabríem quins temps fa la gent. Qui va primer? Això ens ho explicarà la gent del Camel. Hola, gent del Camel, què tal? Bon dia, què tal, com esteu? Ell és en Dani. Com dèiem, el Ricardo Tormo, pots veure pràcticament quasi tot el circuit. Aquí ja veiem que teniu el circuit, teniu els temps, els track limits, això és molta informació que d'alguna forma s'ha d'organitzar, no, Toni? Doncs sí, correcte. Els vehicles tenen transponders, tenen 2 transponders cada vehicle. Nosaltres som els encarregats de que, amb els softwares que tenim, ordenar totes aquestes dades que anem rebent, sabent en tot moment en temps real la posició del vehicle exacta. Tenim moltíssims paràmetres dintre del vehicle i nosaltres som els responsables de transportar aquesta informació cap als equips i que siguin capaços d'estudiar en tot moment totes les dades que tenen els vehicles a pista. Aquí teniu la pantalla de track limits, que aquí no salva absolutament ningú. Com sap exactament que algú s'ha saltat un límit de la pista? Ara el que fem és que, mitjançant el GPS del cotxe, nosaltres marquem una zona dintre d'una càmera que muntem. Nosaltres marquem una zona de detecció on, si el vehicle passa per aquesta zona de detecció, salta automàticament l'alarma. I com sabem la situació GPS d'aquest vehicle, podem saber qui és el que ha passat per aquesta zona. Llavors, manualment, amb la foto que ens ha enviat el sistema, que ens entra dins el sistema, detectem, perquè podem fer zoom a dintre d'aquestes imatges i podem veure exactament si s'ha passat la línia o no s'ha passat la línia, podem saber si ha fet track limits o no. És a dir, que al final hi ha una persona física darrere d'aquesta visualització? Sempre, ara, tant a Fórmula E com a Fórmula 1 com a altres campionats, sempre hi ha una persona física que ha de dir
sí o no. Jo volia preguntar si canvia alguna cosa de circuit a circuit, és a dir, si realment cada circuit és un repte perquè té un traçat diferent, o perquè potser està en altura, o perquè potser està en una ubicació geogràfica que no té molta cobertura, o si no, feu l'anell i endavant. I els urbans, clar. Per nosaltres els circuits acaben sent el mateix. Nosaltres sempre muntem els 14 loops a tots els circuits, muntem de l'ordre entre 14 i 19 panells, que és el màxim que muntem a tots els circuits, i de càmeres sempre muntem les mateixes perquè el video wall que muntem a Race Control té les càmeres que té i són 24. Llavors, a partir d'aquí, a part de les càmeres de track limits, que depèn del circuit, seran d'una manera o d'una altra, però al final l'equipament sempre és el mateix. Clar, perquè tota aquesta informació, que al final són números, s'ha de traduir a gràfics de tele. Depèn dels gràfics que ens demanin, doncs podem saber la velocitat, podem saber la posició, les forces G... O sigui, que el gràfic del Wall of Champions a Canadà, que et diu els centímetres que et queda al mur, sou vosaltres? També ho podem. Polilla! Un altre dels grans secrets, direcció de carrera. Aquí, Dani, s'amaga la màgia, La màgia, penalitzacions, safety cars, banderes vermelles, vull dir, tot el que es veu en una carrera i que aquest és el centre de control, diguem, al cap i a la fi. Aquí amb les càmeres CCTV ells poden veure els punts de tot el circuit, malgrat no s'està emetent per la televisió, però ells tenen les càmeres internes. I no només això, ells a la direcció de carrera tenen tota la informació possible, tenen tant les càmeres que muntem nosaltres, si hi hagués televisió, tenen les onboards de tots els cotxes, que és el que també qualsevol fan ens encantaria veure vosaltres també per anar-ho, no? Vull dir que ells tenen aquí tota la informació possible per intentar fer la millor gestió dintre dels recursos que sempre que hi ha, que són limitats amb curses com Fórmula E, que una altra cosa no, però avançaments i activitat a pista sempre hi ha molta. Bueno, aquesta gent que ens ho està explicant tot està molt bé, però jo ho vull veure, saps? Hauríem d'entrar in situ, no? Que podem venir amb vosaltres? Ara! Així dona gust, hòstia. Pepe Martí, el mago del motor. Com pica el sol, Polilla! Ens posarem morenos. Aquí és on veiem les banderes, no? Sí, correcte. Aquí és, diguem, una ajuda extra als pilots. Sabem que tots els circuits tenim els marshals post, amb les banderes i amb tot el personal que hi ha. El que fan els pilots és veure millor quan hi ha una bandera groga, un safety car, una bandera vermella, i d'aquesta manera intentar millorar la seguretat d'uns cotxes que van molt ràpid, tot i que no ho sembli perquè a vegades no fan soroll, però van molt ràpid. Qui mana aquí? El comissari que ha vist un accident i treu la bandera o ha d'esperar el senyal que des de direcció de cursa l'indiqui que pot treure la bandera? Direcció de carrera sempre pot passar per sobre del que diu el Marshall. Però la primera bandera groga que es fica sempre la fica el Marshall. Des de direcció de carrera es fiquen ja banderes com safety car, virtual safety car, una red flag. Amb aquesta caixeta d'aquí tenim una peça clau per nosaltres, que és el decoder. El decoder és on arriben i s'emmagatzemen totes les dades dels passos de cronometratge amb el transponder. Bueno, merci, nois. A vosaltres. Sou cracs, és un plaer sempre. Igualment. Bueno, patrullant el pit lane perquè ens han fet un tour. El Nacho Nacho ens ha explicat tot i realment ens ha molat molt perquè hem anat amb altres creadors de contingut, amb altres periodistes joves que també estan aquí al circuit amb nosaltres. ¡Y a María Primulero! Atraco mano armada. Esta María. no que habíamos hablado. Di algo. Pues nada, que estoy muy contenta de que estéis aquí. Ay. No me habían avisado, que eso me ha sentado un poquito mal, pero se lo perdono porque sois vosotros. Pues ens ha explicat el Nacho moltes coses, com per exemple el tema de les bateries, que després s'aplica als cotxes de carrer. En cotxes de carrer d'aquí uns anys es podran carregar en, què ha dit, en 5 minuts? En 5 minuts, 5 minuts. Full power, Full power. Full power. El box de Marta García. Que és l'equip Lola, però es podria ser l'equip Marta. Qui és Lola? Míralo. A part, Pepe Martí és tan intel·ligent que ha fet l'estratègia de màrqueting perfecta. Sí? Té el 3 i 2 3 són 33. Com? Pepe Martí i el nano. Ja està, líders. Líders. Martí. Martí. Nerea Martí, que fins on sabem, no té parentesc amb Pepe Martí. No? No són família? Crec que no. Després li preguntem. Hem de preguntar-li. Mira, Nerea Martí. Mira, l'hem invocat, hòstia, l'hem invocat. Hola, Nerea! Hola! Boníssim, això! Nerea, en plan, vale, però no m'apunyaléis. Hi ha Sunoda i després hi ha Juju Noda. Com? Juju Noda. Junoda, Està Oliver, no està Berman, però tiene un plan. El plan. Aleshores, clar, no sé, vosaltres mateixos. Home, Norman López! Claro, a ver. Els mites junts. Norman López està fent un pit stop. Són els mites els tres junts. Tots. I aquí a la sala de premsa ens han convidat a una taula rodona, però que no és rodona. No.
rectangular. És rectangular. Però hem estat amb la Nerea Martí i amb la Marta Garcia, que hem estat parlant amb elles. La veritat és que maquíssimes les dues. La Marta Garcia ha dit que li ha fet molta il·lusió les transmis que hem fet d'Europea Alemans. I he fet una pregunta molt llarga. Sí. Ha estat divertit. Lo que se tiene que hacer para poder hacer que eso sea más mainstream, que sea más como la Fórmula 1, al final creo que también es ponerlo en plataformas que la gente pueda verlo, ¿no? Por ejemplo, Sprint Race, ¿no? Ahora estáis aquí con lo de, no, pero, jolín, estáis haciendo las retransmisiones de las carreras en Gold Stadium, que antes igual pues no se hacían. ¿Te has asustado antes cuando te hemos saludado? Ay, me queda un poco loca porque digo, ¿este quién es? Ahora ya nos conoces, ya nos conoces. No, muy bien. Lo único justo iba a una entrevista, si no, me hubiera ido a hablar contigo. Que bonito. Es verdad. Qué bonito. Bueno, te he saludado. Que bonito, Però... és un corazón. Que bonito. Ens hem trobat un tio molt ben parit, perquè els circuits ens porta bones amistats. Però jo crec que aquest tio el coneixeran, no? Jo crec que sí. Sí, tu creus? Jo crec que sí. Albert, coneixeran, no? Tu creus que coneixerà la No gent? sé de qui estàveu parlant. Aviam si trobo aquest tio ben parit que ha dit. Sempre mirant cotxes, aquest, l'Albert. Sempre mira cotxes. Bueno, m'ho passo bé, no? És divertit. Com està el Marc? Com vosaltres no es pot queixar. Déu, no? Catalanes por el mundo. En Pepe, què? Farà coses o no? Home, jo crec que li costarà al principi. No és el mateix un Fórmula 2 que un cotxe elèctric, un Fórmula E. S'han de canviar molt els conceptes a l'hora de treure el temps, però jo crec que en res està al ritme dels altres, seguríssim. I el veurem al podi, seguríssim aquest any. Jue, ja el comentari aquí, El suflé. Titular, No, suflé no, és una realitat. Sí, és un tio ràpid, jove, que aprèn molt. És una esponja a l'hora d'assumir conceptes i jo estic segur que, a més, el cotxe que porta és competitiu, o sigui que estarà allà. Segur. Merci, Albert. Mira que Marta García em cau fatal. Fatal et cau? De les pitjors pilots que hi ha... Hòstia, Marta García, te creo! No! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Oh, es que haces un trabajo excelente, Marta, me parece. Que sí, es verdad. Pues si te acabo de oír la canción. O sea, que no quieres entrevista, vamos a la canción Luego. directamente. Primero la canción y luego entrevista. Ens vam trobar en un esdeveniment al Casino Barcelona i li vam dir que li cantaríem i no ens va sortir la cançó. Llavors hem treballat a casa. Que yo no me acuerdo de la letra. Ah, la letra. Era algo Vaya, así, gracia. era Marta García, ¿cuándo ganarías? Ah, no era cuando ganaría. No, era Marta García, la victoria es mía, en lo alto del podio yo te seguiría. Periodismo premium. ¿Mola de flipas? No. Sí. ¿Pero sabes cuál es o no? Ave María, ¿cuándo será el mío? Pues ahora es Marta García. ¿Te ha faltado lo de la defensa de la ministra de Defensa? Es que eran muchos conceptos para Tío. poner. Bueno, ya te dejo para otro día. Por lo menos, Otra canción. por lo menos nos has atendido, no como el petardo de Oliver Berman, que aún no ha cantado con nosotros. ¿Qué ha pasado? Oliver Berman, el mago del motor. Ah, sí, lo he visto. En TikTok. quizá. Oliver Birman, ¿no? Sí, sí. Ja, jo me quedo. Bueno, com veieu, l'entrevista amb Marta García ens la rapela el que faci aquesta temporada de Fórmula, eh? No, ens encanta. ¿Cómo son estos bichos? Muy diferentes, la verdad. Esto es full eléctrico y la verdad es que la forma de conducir es bastante distinta. Que cambiaron un poco la forma de la frenada, cómo regeneras la energía. El volante también es súper duro, así que bueno, con ganas de subirme obviamente, al final porque es más la curiosidad, ¿no? De cómo va a ser el coche, de intentar hacer lo mejor posible, de intentar mejorar eso que el año pasado igual me costaba un poco más. Oye, qué guay, Marta. No, aquí también un poquito de... ¿Qué hay? Así como... Bueno, es que no sé si me dejará. El camping este que te has comentado, Aquí ¿no? el camping, sí, el camping es básicamente, mira, aquí tenemos la zona un poco de comer. Oye, tiene chuches esta gente, ¿eh? Sí, no, y había un jamón el otro día, que cuando llegué, había un jamón que ponía par fermé. O sea, que el estaba, jamón el jamón estaba en par fermé. En par fermé. Sí. Oye, gracias por las palabras que has dicho en la mesa rectangular. Mesa rectangular, ¿eh? No os quejaréis de mí, ¿eh? No, no. Ya te pasaremos el Bizum, luego te hacemos Bizum, si te parece, Claro, ¿vale? 1000 euros son de la publicidad. ¿1.000 euros? 1000 euros. Ahí está. Bianca Bustamante. I el l'he de fer en anglès, no suposo? Of course, mate. Vale. You know that in Spain we have a singer. singer. I've been told this so many times. You are not family with No, David Bustamante. no, I'm not. Sorry. What's the most famous song of Bustamante? I really don't know. I have no idea. No, but do you know any song in Spanish? I don't. No. No, What no. kind of music do you listen to? Sad songs. Yeah. Will guide
you home. Hi ha gent del periodisme que ens acabem de trobar. Vine, que està aquí controlant els pneumàtics, que funcionin bé. Home, i el Hancock! Tomàs, Jo que van bé, Tomàs, com estàs? Molt bé, què tal, com esteu? Descobrint que parles català. Jo sóc català, m'he criat a Lleida, he fet primària, secundària, universitat a Lleida, així que ara estic vivint a Barcelona, però tinc l'accent correcte, que és el de Lleida. És brutal, és l'accent correcte, nosaltres som uns pixapins. Tomàs, com estàs? Què tal per aquí? Molt bé, buscant desesperadament que la meva dona em deixi, buscant sempre activitat de circuits. Vols que li enviem un missatge a ella que ens estarà veient? Envia-li un missatge. Te quiero, cariño. Bueno, jo li havia dit que vingués, però a ella no li agraden res les curses. Oh! Llavors, mira, vinc d'estar al karting, que hi ha Mundial de Karting, ara Fórmula E, llavors li vaig dir el plan i va dir no, de cap forma, jo me quedo a casa. Bueno, temporada brutal, sobretot aquest final que estem vivint de Fórmula 1. No se sap qui guanyar, que és el més important, no semblava que fos així l'any a començament, llavors jo estic content. Tot i el viatge, tot i el cansament de la temporada, crec que està sent molt guai al final. Jo ho diré, Verstappen guanya. Espero que sí. El relat és molt bo. I estaria molt guai dintre 30 anys poder contar. Vaig veure el 2025 de Jo Verstappen. estuve ahí. Exacte, però m'agradaria més que el guanyés Norris. Doncs ho veiem, queda gravat, família? Hem apostat algo? Hòstia, què vols apostar? Jo vinc a Lleida, el que tu vulguis. A mi no m'importa, a mi m'agrada Lleida. Fem una cosa, fem el pròxim vídeo a Lleida. Va! I fins aquí una jornada apassionant de motor al Ricardo Tormo. Motor elèctric, motor silenciós i motor absolutament èpic. Gràcies per seguir-nos en aquest dia a la Fórmula E, la nostra primera experiència aquí. A més, al circuit Ricardo Tormo tenia moltes ganes de venir i no van poder ser l'any passat i aquest any per fi hem pogut ser-hi i ens ha quedat un vídeo brutal. Brutalíssim. Gràcies a tots els que també han sortit en aquest vídeo. Els hi desitgem el millor. Like i subscriviu si us agrada aquest contingut a YouTube. Aquí. Començarem així el vídeo. Los pibes. Los pibardos. Pepe Martí, el mago del motor. Perquè no està content amb la que li vam fer. No! Li agrada més la d'Oliver Berman. A tothom, no? Jo crec. Però t'hem fet una per tu. No, si la meva m'agrada molt. No t'agrada, Pepe. Sí que m'agrada. Ho pots dir, no t'agrada, no passa res. Treballarem. És la primera cançó que tinc i no és meva. Si tens alguna preferència, si t'agrada el rotllo Coldplay o t'agrada... Quina t'agradaria que féssim? Martí és fàcil d'arrimar. Tame Impala. Però què diu aquest home? Una cançó... Però si l'està inventando! Que sapiguem. Home, reggaetón lento, Josep María no es lento. Gana en Fórmula E desde hace tiempo. Solo la miré, me gustó, fui al Jarama, invité, ganemos. Ojo, podem anar per aquí, podem anar per aquí. Porten molta pràctica. Puta va, cabrón. Cupra, siempre me la de madrugar porque quería decirte que... Josep María, la primera vez. Vale. Lyrics, Ana, lyrics. Primer Sao Paulo. Sao Paulo, piano. El suflé, es que hay un suflé aquí, hermano, que bueno. Es que ha ganado Pepe Martí. Sí, home, per aquí podem anar. Sí, però esteu xiulants, tio. O sigui, ho agafeu molt ràpid, això, Bueno, clar. Primer no hem guanyat, No he ni començat. Bueno, però aquí hem d'anar bé. Porto 4 dies al cotxe. Trobaràs a faltar la Fórmula 2. Porto 5 anys a Campos, coneixo l'organització a tots superbé i, òbviament, doncs, ara ja tenia molta gent que coneixia molt bé i moltes relacions fetes, però, bueno, a part d'això, estic content de ser professional, no? Estar en un campionat del món com és la Fórmula E. Hi ha moltes coses diferents. Primer de tot, que el pneumàtic no gis. Segon, que el motor no fa soroll. No tinc l'hora de darrere. Todo bien. No hi ha res de normal. No hi ha res dintre la línia del que porto fet. No, però molt bé. Home, és curiós, és diferent. Pepe Martí guanyarà el Mundial de la Fórmula E aquest any? No. Que la gent que s'hagi tragat 20 minutacos de videoblog perquè digui que no... Reformularem la pregunta. Pepe Martí guanyarà el Mundial de Fórmula E? Ojalá. Esa, periodismo. Vamos por ello. El chiquito de la Fórmula E. Esa, venga. Pepe Martí, vamos. El clásico. El clásico es Pepe. Però feu comèdia, vosaltres? No. Estamos en ello. Som així de Tu malalts. hauries de, No, hauríem de fer-ne. Pepe, molt agraïts. A vosaltres. Per estar a l'Sprint Race. Espero que vingueu a les curses, ho fareu Sí, més divertit. ho vindrem, allà hi I ara serem. el que ens agradaria és que enviessis un missatget a tota la gent d'Sprint Race de part de Pepe Martí. Doncs, primer de tot, gràcies per seguir-me fins ara. Això s'agraeix molt perquè és un campionat totalment nou per mi i espero que la gent que em venia veient des de la Fórmula 2, Fórmula 3, que feu la transició cap a la Fórmula E, que em doneu una mica de suport, que crec que serà un any complicat, sobretot al principi, i a poc hi arribaran les coses, sempre arriben si es treballa i aquí no deixarem de treballar fins que arribin les coses. Que bonito. Que bonic, que bonic. Aplaudiu a Pepe Martí. Pepe. Ah, no, el batete. Vinga. Gràcies, tio. Hòstia, que m'ha sonat la...